Bé, bona tarda a tots i a totes. Gràcies primer de tot per assistir avui a la roda de premsa que fem des del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida. Avui us volíem comunicar diferents aspectes des del grup parlamentari. El primer són aquelles prioritats que per a la nostra coalició, que per a Iniciativa i Esquerra Unida, sostindran el ple de demà. Mireu, nosaltres demà en el ple volem posar molt d'èmfasi en el tema del projecte Castor, la situació que sabeu que s'ha produït a les Terres de l'Ebre en quant a aquest projecte i, tal com hem fet al llarg d'aquesta setmana, evidentment, posar de relleu que la preocupació del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida no ve d'una setmana o de 2 setmanes ençà, sinó que des de l'any 2008 hem engegat diferents iniciatives, especialment al Congrés dels Diputats, mostrant la nostra preocupació sobre com el projecte Castor estava afectant el territori, podia afectar no només a Catalunya o a les Terres de l'Ebre i les Terres del Sénia, sinó també al nord del País Valencià. I el segon tema prioritari per a la coalició, el segon tema prioritari per a Iniciativa i Esquerra Unida, i amb això farem una interpel·lació, la interpel·lació que ens correspon en el ple de demà, és sobre la sostenibilitat dels projectes de la llei de la dependència i com determinats projectes i algunes retallades del govern de Convergència i Unió afecten i ja estan afectant molt directament, principalment a les persones que han de ser ateses a través de la llei de la dependència, però també en aquelles entitats que estan treballant en el marc de la dependència. Dit això, volem anunciar també, volem fer públic el posicionament del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida sobre l'anunci que ha fet aquest migdia el govern on anunciava la seva formalització del recurs contenciós administratiu contra l'Estat pels objectius del dèficit. Volem dir des d'Iniciativa i Esquerra Unida que evidentment donem suport al govern en aquest recurs contenciós administratiu, però també volem aprofitar per recordar a Artur Mas i al govern de Convergència i Unió 2 aspectes fonamentals. El primer de tots és que si avui tenim aquesta llei d'estabilitat pressupostària que està ofegant a Catalunya, està ofegant les finances de Catalunya i especialment està ofegant els ciutadans i les ciutadanes més vulnerables del nostre país, és perquè en el Congrés dels Diputats Convergència i Unió va donar suport a la llei d'estabilitat pressupostària que avui ens empresona. I dir també que el grup d'Iniciativa i Esquerra Unida ens hagués agradat que paral·lelament en aquest recurs contenciós administratiu avui tinguéssim sobre la taula uns pressupostos que d'alguna manera desobeïssin aquest objectiu del dèficit, que és la proposta que vosaltres sabeu que hem fet en els últims mesos gairebé des del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida. Està bé aquest contenciós administratiu, però aquest contenciós administratiu hauria d'haver anat acompanyat d'uns pressupostos que desobeeixin l'objectiu del dèficit, perquè si no, en definitiva, el que està fent el govern és posar una tela judicial mentre s'està atacant els drets i els serveis públics dels catalans i de les catalanes. Dit això, sabeu també que en aquest ple es debatrà sobre la figura del cap de l'oposició. Sabeu que evidentment és també una proposició de llei del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida. Dic que es discuteix en aquest ple perquè va ser a proposta del grup de Ciutadans. Nosaltres ja teníem aquesta iniciativa presentada des del desembre, no era la nostra prioritat, però com sabeu, quan hi ha diverses iniciatives que parlen d'un tema semblant, si una iniciativa entra a debat, l'altra iniciativa també ha d'entrar a debat. Dit això, us volem anunciar, sabeu per quin motiu es va crear la figura del cap de l'oposició, es va crear durant el govern d'Entesa per donar-li, enteníem nosaltres, un espai de reconeixement al que llavors era cap de l'oposició, el senyor Artur Mas, que, tot i haver guanyat unes eleccions a Catalunya, no havia aconseguit una majoria de govern i el govern el va tenir el govern d'Entesa en aquells moments. La situació actual és totalment una altra. Avui hi ha 3 grups gairebé amb un empat tècnic, amb 21, 20 i 19 diputats, i a més s'afegeix que el grup majoritari de l'oposició té legítimament un acord de govern amb Convergència i Unió per tal
Per tant, estem davant d'una situació, si em permeteu, poc seriosa i ratllant en alguns moments el ridícul. Per tant, la voluntat d'Iniciativa i Esquerra Unida és poder arribar a un acord amb Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. Els hi hem ofert als portaveus de Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya poder arribar a un acord en aquesta proposició de llei. Ens hem plantejat, si arribem a aquest acord com a Iniciativa i Esquerra Unida, fins i tot retirar la nostra proposició de llei, perquè ens sembla que l'objectiu que compartim és donar seriositat en aquest Parlament, és donar també seriositat i concretar la figura del cap de l'oposició en aquests moments que, repeteixo, estem en una situació molt diferent de la situació en la que es va crear aquesta figura. En tercer lloc, us volíem parlar també des d'Iniciativa i Esquerra Unida de la manifestació que hi ha prevista pel proper dissabte, 12 d'octubre. Sabeu que és una manifestació convocada, entre d'altres, per Falange, Democràcia Nacional i Alianza Nacional. Segurament també esteu al cas que em sembla que ha estat aquest mateix migdia el jutjat de Vilanova i la Geltrú ha condemnat a 2 anys i mig de presó a 3 nazis lligats a una d'aquestes organitzacions, lligats concretament a Alianza Nacional per un delicte de provocació a la discriminació i associació il·lícita. Fonamentant-nos en això i en tots els antecedents que tenen a les seves esquenes aquestes organitzacions feixistes, des del grup d'Iniciativa i Esquerra Unida demanem a la Conselleria d'Interior que prohibeixi dissabte aquestes mobilitzacions, aquestes manifestacions pels carrers de Barcelona. Entenem que prohibir dissabte aquesta manifestació és fer una inversió en democràcia a Barcelona, a Catalunya, al conjunt de l'Estat i també donar exemple al conjunt d'Europa amb una situació on el feixisme, la xenofòbia, l'homofòbia s'està despertant amb aquesta crisi a diferents indrets, a diferents països, a diferents estats d'Europa. Lligat a això, també volíem fer una referència a les beatificacions massives que hi ha previstes el 13 d'octubre a Tarragona. Com a coalició ja sabeu que formem part del manifest Coordinadora per la Laïcitat i la Dignitat, on estem Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, les comissions obreres, els joves d'Esquerra Verda, l'Alternativa Jove, joves d'Esquerra Unida, les joventuts socialistes i entre d'altres entitats i entre d'altres organitzacions que també donen suport en aquest manifest i que també donen suport a aquesta plataforma. A tall d'exemple, l'alcalde d'Altafulla, que és militant d'Esquerra Unida i Alternativa, que forma part del govern d'Alternativa Altafulla, ha liderat que una de les poques institucions del Camp de Tarragona s'adhereixi al manifest i aquest mateix dijous farem entrega davant de l'Arquebisbat de Tarragona signatures on ja s'han adherit més de 1.600 persones i més de 50 entitats reclamant que amb diners públics no es financiï de cap manera beatificacions massives com la que està prevista a Tarragona. En canvi, el que sí que farem és donar suport a les famílies que estan en l'edifici ocupat a Salt, a Girona. Sabeu que com a Iniciativa i Esquerra Unida, tant al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats ja van presentar nombroses propostes que anaven en la línia de reivindicar, primer, que els habitatges del Sareb o els habitatges de qualsevol entitat bancària que ha estat rescatada amb diner públic es posin a disposició de les necessitats de les persones que avui són més vulnerables. Per tant, si això s'hagués aprovat en el moment en què Iniciativa i Esquerra Unida ho van plantejar, avui no tindríem aquest escenari sobre la taula. A tall d'exemple, el Parlament de Catalunya, a través de la proposició de llei del mínim vital, abans que s'acabés el passat període de sessions, Iniciativa i Esquerra Unida ja vam demanar que els pisos del Sareb o de les entitats rescatades amb diner públic es posessin a disposició de les necessitats de les famílies i, lamentablement, Convergència i Unió i Esquerra Republicana hi van votar en contra. Demanem també, en aquest cas, un compromís ferm per part del Govern de la Generalitat a través de les conselleries responsables perquè no s'executi aquest desallotjament a l'edifici ocupat a Salt
Sabeu també que tots els diputats d'Iniciativa i Esquerra Unida, els 13, juntament amb altres diputats d'aquesta cambra, em sembla que vam ser fins a 38, vam enviar una carta al govern